Bon vespre i benvinguts a l'Ateneu. Avui és un dia molt senyalat per una institució com la nostra. De tota manera, abans d'entrar en matèria, em permetran que faci un breu record per al nostre company i amic i consoci, Francesc Morata, vicepresident segon de l'entitat, però al marge d'això, un ateneista de cap a peus que ens ha deixat fa tot just uns pocs dies. És una pèrdua important i penso que se l'ha d'homenatjar en aquest sentit. Ho farem singularment per la mateixa raó, en definitiva, ja m'entendran el que vull dir, que avui fem l'acte aquest. Nosaltres som un país peculiar, som un país que exalta el xaronisme, exalta el trencament modernista, exalta la ràbia avantguardista i denigra el noucentista que va fent coses cada dia, diguéssim. És un país peculiar, però ens en anem sortint, així i tot ens en anem sortint. Jo així que vaig saber el resultat de les eleccions aquí mateix, vaig pensar en aquest acte, perquè em sembla que en el nostre país necessitem reivindicar les persones que fan coses, que representen coses i sobretot que representen una cosa que en el nostre país és molt important i desgraciadament a vegades a cop de sabres ens desfan, que és la continuïtat. Aleshores, les institucions, quan tenen continuïtat, serveixen i fan alguna cosa, tenen un paper. I, per tant, nosaltres fem uns actes, se n'han fet darrerament, diem d'uns ateneistes singulars. Però aquests ateneistes singulars, que evidentment són la gent que fa Ateneu, no poden amagar la gent que representa Ateneu. I si fan una mica de memòria i veuen el que ha sigut la llista de les presidències en l'Ateneu, entendran per què aquesta casa representa o ajuda molt a entendre perquè aquesta casa representa el que realment representa en la cultura i en la societat catalana. Per tant, en aquest sentit, penso que és una cosa, és un deure cívic i patriòtic fer el que fem ara, a part d'un reconeixement d'amistat, etc., o de proximitat, aquest és un veritable deure patriòtic i això ho hem de fer tots. En un temps, diguéssim, l'Ajuntament, per exemple, feia la galeria dels catalans il·lustres i feia de tot. És un llibre, me'n recordo del llibre del Pere Boïgues, del pare de l'Oriol Boïgues, un llibre excel·lent, i ajuda a entendre com les institucions fixen i preserven una memòria i això per nosaltres és fonamental. I en els moments en què vivim, una mica més important i fonamental que en el temps, podríem dir, d'una relativa normalitat. No voldria extendre'm perquè qui han de parlar són gent que hem triat perquè faci referència a aspectes complementaris, simples aspectes d'una vida molt polièdrica i rica i llarga, etc., i que duri, però que poden il·lustrar una mica el gruix del que estem, de la persona a la qual estem homenatjant. Per tant, sense més, a veure si puja la Rosa Maria Pujol i ens parla una miqueta de la trajectòria, podríem dir, viva del Francesc. Endavant. Moltes gràcies. Jo faré el que podré, no sé si ho faré bé, en tot cas ho faré amb el cor i la veritat és que per mi ha estat un plaer i un honor poder estar avui amb vostès aquí. Començaré, millor dit, tot oficialment, si m'ho permeten dir-ho, donant les gràcies i dient bona nit, senyors consellers que ens acompanyen del govern, senyors Mascarell i senyor Mascollell. Bona nit, senyor president Pujol.
Bona nit, senyores i senyors de la Junta de l'Ateneu Barcelonès. Bona nit, autoritats, senyores, senyors. Bona nit, senyor Cabana. Permetin-me, en primer lloc, que desitgi a la nova Junta de l'Ateneu els més millors desitjos i el màxim d'èxit en el transcurs del seu mandat, alhora que em plau felicitar-los per l'encert, des del meu punt de vista, que una de les seves primeres activitats com a nou equip directiu sigui portar a terme un acte tan càlid com el que avui ens reuneix en aquesta sala i que té per objectiu agrair, felicitar i enaltir la figura de Francesc Cabana. Vull també aprofitar-los per dir-los que em sento honorada i feliç de tenir l'oportunitat d'adreçar-los aquestes paraules perquè em permet glosar la figura de Francesc Cabana, que va ser el meu primer cap, que en els meus anys més joves i més ingenus em va ensenyar, potser sense proposar-s'ho, estimar la lectura, estimar el país, estimar la feina ben feta, amb una autoexigència que en aquella època fou per mi una escola nova. En un Parlament convencional i oficialista, els diria fonamentalment tot allò que ha sortit aquí. Que el Francesc Cabana ha estat guardonat amb el Premi Estudis dels quarts Premis Bona Plata de Patrimoni Cultural, que s'atorgaven per l'Associació del Museu de la Ciència i la Tècnica d'Arqueologia Industrial de Catalunya per la seva obra Fàbriques i empresaris, que va obtenir el primer Premi Joan Cerdà de Xeus, atorgat pel Col·legi d'Economistes de Catalunya per la seva obra de Caixes i Bancs de Catalunya, que fou Creu de Sant Jordi el 98, en virtut de la seva trajectòria com a investigador sobre el món empresarial i econòmic català, que és col·legiat d'honor del Col·legi de Periodistes de Catalunya des del 2003, que és col·legiat d'honor del Col·legi d'Economistes de Catalunya des del 2006, i segur que em deixo coses, segur que em deixo moltes coses, precisament per el poliedrisme que deia l'actual president, el senyor Jordi Casasses. Però permeti'm que els hi vulgui dir o que els hi vulgui explicar més coses. El que per mi crec que jo parlaria del senyor Francesc Cabana. I crec que avui parlem d'un home especial, d'un home que no deixa indiferent ningú, d'un home de trajectòria clara i de conviccions profundes. Parlem d'un home bo, sense fissures, d'una ànima exquisida, a la qual no és possible arribar-hi si no ens prenem el temps suficient, si no ens el prenem i si ell no ens el deixa. D'un home que ha dibuixat la seva vida de forma austera, presidida per l'amor a la seva família en primer lloc i per l'amor al treball en segon terme. Crec que no m'equivoco si afirmo que aquestes dues passions són els pilars que han estat la font i l'aliment del seu esperit al llarg de la seva vida. No tinc cap dubte que sense la seva esposa, els seus fills i els seus nets, aquests darrers esdevinguts avui motor de les seves energies, no li hauria estat possible fer el seu camí tal com l'ha fet. I en segon lloc, si la vida no li hagués permès aïllar-se, escriure i investigar sobre la història econòmica de Catalunya, sobre la història de molts dels personatges que van viure les tristeses, les angoixes i les esperances d'aquest petit i gran poble, que és el nostre, nosaltres no hauríem pogut gaudir d'un munt de textos que ens han permès saber una mica més qui som i per què som com som. Parlem d'un home del qual alguns el defineixen com un ser adust, reservat i tossut, que potser sí. D'altres prioritzen la seva inequívoca i tossuda actitud de l'home fidel a ultrança, treballador i abnegat. Encara uns altres proposen definir-lo fent un símil de l'home de muntanya, fort i fràgil alhora, amb tot el que l'esmentada expressió suposa. I uns altres el veuen i el viuen com una persona sàvia, bondadosa i treballadora. Res del que diu i del que fa no és sobrer ni és superflu. Tot el que porta a terme té un per què i un per qui. I tot el que fa a la vida personal, a la vida professional i a qualsevol de les activitats socials estan presidides per l'austeritat i l'autoexigència. Parlem d'un home que ha renunciat discretament a més d'un somni i al seu propi benestar i ha ofert generosament les seves renúncies en ares d'un bé major i pel bé de la seva comunitat més propera. Però també parlem d'un home il·lusionat, que en diferents èpoques de la seva vida ha construït i assumit reptes importants, tant per ell com pel país. D'un home que tinc entès que a la seva joventut pujava amb la seva moto i viatjava fins a Olot per negociar la compra de Banca d'Orca. Crec que fou una de les èpoques felices i il·lusionades i potser d'una gran creativitat.
Vet aquí una nova petjada protagonitzada per un grup de gent emprenedora, entre la qual s'hi comptava el nostre homenatjat, i que en aquells moments també tot tornava a estar per fer i tot era possible. Era una nova renaixença en la que ell n'era un protagonista d'excepció. I va treballar molt, i va fer molta feina, i molt ben feta, i alhora renaixia i es desvetllava. El país renaixia i es desvetllava. A aquelles èpoques es van succeir d'altres i a poc el nostre heroi construïa noves iniciatives. Va néixer Enciclopèdia Catalana, per exemple. Poques cases, poques famílies hi havia en aquelles èpoques que no tinguessin a la sala de casa seva els volums d'enciclopèdia. Aquells volums, fruit de l'entossudiment d'uns quants erudits com en Max Kanner, fou possible també gràcies a l'entossudiment d'uns quants banquers, mals vistos per uns i enaltits per altres. I en Francesc Cabana, que ho va aguantar i ho ha aguantat fins al dia d'avui, ara ja des d'una altra perspectiva, s'hi comptava especialment entre ells. I va fundar el Servei d'Estudis de Banca Catalana, un servei d'estudis inèdit que sota la seva direcció va possibilitar a molts joves estudiants d'economia d'aquell moment, energètics i assedegats de coneixement com estaven, l'oportunitat d'investigar la història econòmica, però també l'oportunitat de proposar noves iniciatives per quan el país gaudís d'una major llibertat. El seu lema era posar les eines i deixar fer. I aquells joves d'ahir van ser adults i professionals compromesos després. Aquella iniciativa fou el meu parer, i crec que el parer de molts, una de les seves millors accions portades a terme, perquè més enllà del que va succeir després, el mestratge d'en Francesc estava fet i era palès. I així, a poc, fou com es va crear una magnífica biblioteca sobre la història empresarial i econòmica que va ser el seu orgull. Parlem també d'un home convençut de la importància de formar part del món internacional i extremadament europeista des que era jove. Tinc entès que encara avui un grup de professionals bancaris d'aquella època, grup que es deia a si mateix Departament d'Estranger, es reuneixen anualment per veure's i comentar la situació econòmica del món amb uns ulls nous, però conscients del mestratge que suposà l'antiga banca. Entre ells, sorneguers i divertits, quan es referien al senyor Cabana, deien «Que vindrà el senyor Camana? Què hi és el senyor Camana?» I sempre canviaven aquesta B per aquesta M, que a mi sempre em feia molta gràcia, perquè realment era divertit i la veritat és que ens ho passàvem bé. Una època entranyable que va donar els seus fruits i que va dipositar als cors de tots una estela de sentiment de pertinença. Sentiment imputable, potser, a una situació de creativitat i de consciència de noves oportunitats d'aquell moment, però també i sobretot imputable a una manera de fer i una manera de ser inherent als seus dirigents i que avui encara existeix. I aquí, com no podia ser d'altra manera, en Francesc Cabana hi té un paper protagonista sense pal·liatius. Segurament molts dels que estem avui aquí, sentir parlar de banca catalana ens continua fent mal, perquè no va ser precisament una història d'èxit, ni fou una realitat canviada pels signes dels temps. Tot el contrari, es produïa una sacsejada profunda al moll de l'os de l'entitat i els seus dirigents que provocà una desfeta econòmica i moral, els danys dels quals avui encara és difícil de quantificar si és que això és possible. Però cal dir que a més de ser un capítol dur de la nostra història econòmica i social, és també una història humana, que va dir molt de les persones que la van viure en primera persona, perquè sempre és en els moments difícils i complexes que podem conèixer-nos més a nosaltres mateixos i als nostres companys de viatge. I vet aquí que si bé molts dels protagonistes van esdevenir tristos i una mica més cansats, en Francesc Cabana, que en fou un protagonista d'excepció una vegada més, esdevingué un supervivent, ferit de per vida, especialment trist, però especialment savi. Especialment ferit, que no vençut, per la bufetada simbòlica que l'agafà desprevingut i que molts creiem que no mereixia. Especialment trist per la constatació de les petites misèries i traïdories humanes, però malgrat la tristesa, que potser encara l'acompanya, ha esdevingut un home savi, que ja ho era, i ha sabut convertir l'enyor en esperança, la tristesa en oportunitat i la saviesa en generositat. El dibuixant omple el seu quadre amb camins i colors nous que el porten a Perú, a Mali, a Guinea. Fer de consultor pel Banc Mundial vol dir també trepitjar terres noves, visitar per seus socials diferents, conèixer persones que han configurat el seu pensament des de punts de vista diametralment oposats al seu
i en canvi resulta extremadament ric en matisos. I el dibuix del dibuixant s'enriqueix i la seva ànima també. I les ferides esdevenen més suaus i més planeres. Aquesta és una època de descoberta directa de realitats socials ben diferents de les viscudes i aporten a la seva ànima una nova visió càlida, presidida per una major comprensió, i li permet copsar l'abnegació de moltes de les petites societats que sobreviuen en condicions precàries i que ell, en el transcurs d'aquells anys, descobreix. Vet aquí, però, que el nostre home, que té vocació de pedagog, continua dibuixant i omplint el seu pou de ciència donant classes a les universitats, per una banda, i efectuant investigacions econòmiques i empresarials de la nostra terra per una altra. I així continua escrivint i escrivint, i constatem el que ja sabíem, i potser no n'érem prou conscients. I és que tenim entre nosaltres un autor discret, treballador, abnegat i solitari, com ja he dit, que fa un regal inestimable a la nostra cultura. La seva obra, un llegat de més de 40 títols, on els seus amics, Manuel Girona, els Güell, els germans Requesens, don Antoni Brusi i molts altres, hi tenen un paper destacat. M'explicava una persona molt propera a ell que continua emocionant-se en veure la signatura original de Manuel Girona. Estaran d'acord amb mi que aquesta reacció només és possible en una persona que gaudeixi d'un alt grau de sensibilitat. Semblaria que les emocions no formaven part de la seva existència? Res més lluny de la realitat. Sota una aparença de llunyania o serietat hi viu una ànima tendra, de sensibilitat exquisida i de generositat potser imperceptible que apareix i es fa efectiva en els moments claus, sense escarafalls ni sorolls. És una generositat intel·ligent, diàfana. Segur que coneixen moltes persones fascinades pel futbol. En Francesc no és una excepció. És un fan del Barça i diuen que el camp es transforma. Apareix un nou Francesc Cabana, desinhibit, content o exclamant el seu peculiar "batú al món" quan s'enfada amb alguns dels galifardeus futboleros. No sé si ho dius encara, Francesc, això de "batú al món", encara ho dius. I si volen saber com és de debò en Francesc, facin-lo riure. Coincideixo amb els seus nets que sentir-lo riure és una de les millors coses que hi ha. El seu riure és la millor expressió de la seva essència. Una rialla clara, autèntica, que li surt del fons. Una rialla que s'encomana, dóna gust sentir-lo. Has de riure més, Francesc. Has de riure perquè ens agrada molt que riguis. La llàstima és que no tenim les oportunitats suficients per sentir-te, perquè és realment meravellosa la teva rialla. Malgrat que intueixo en els darrers temps que hi ha poques coses que l'hagin fet feliç, sé que esdevenir president de l'Ateneu Barcelonès, per exemple, va ser una d'elles. Els anys a l'Ateneu han estat, crec, una de les èpoques millor per ell, pel que representa de servei a la comunitat, al país i al respecte a la nostra societat catalana, perquè és un patriota sense pal·liatius, un patriota respectuós amb els pensaments no coincidents, però sense apartar-se ni un mil·límetre de les seves creences més profundes. Potser per això, de vegades, pateix silenciosament alguna incomprensió que si ens donéssim tots plegats el temps suficient per parlar i escoltar-nos, algun disgust ens estalviaríem. Però per damunt de tot, el que sé segur que el fa més feliç és conviure amb els seus nets. Uns nets que estan enamorats, si em permeten l'expressió, del seu avi, que el cuiden, que l'admiren, que volen veure del seu saber i que sobretot l'estimen. Aquesta és la transcendència. Aquest és el triomf d'en Francesc Cabana. El futur garantit a través d'aquests joves que han après i han crescut al costat d'un dibuixant i d'un dibuix que mai no és estàtic, que és viu, que canvia de colors i de formes perquè el seu avi els ha ensenyat que la vida és anar més enllà i de vegades cal tornar a redibuixar i a redissenyar el nostre camí sense trair els nostres principis ni les nostres fidelitats. Permetin-me finalment que faci un breu apunt del que per mi va representar l'encàrrec d'esdevenir portaveu d'aquestes ratlles, el gran respecte que em mereix, la gran estima que li professo i l'admiració que dia rere dia he conreat a través del seu mestratge han estat també per mi un referent de vida i un exemple que vull continuar seguint. Senyor Cabana, segur que parlo en nom de tots els que avui estem aquí. Gràcies pel seu testimoniatge, gràcies per ser-hi i, si us plau, continuï obsequiant-nos amb el seu riure encomanadís. Moltes gràcies. Gràcies.
Moltes gràcies a Rosa Maria Pujol. Una d'aquelles paradoxes que deia jo al principi que té el nostre país és que hi ha hagut dos mons paral·lels. La universitat, per un cantó, el món de l'acadèmia, però per l'altre, en totes les disciplines, gent d'un saber i d'una vàlua extraordinàries. En el camp de l'economia, jo penso que un dels exemples millors o més importants és el de Francesc Cabana, per això hem cridat a un acadèmic, en aquest sentit el doctor Carles Sodrià, qui prego que pugi, que em faci una valoració d'aquesta extensíssima obra de Francesc Cabana. Gràcies. Moltes gràcies. Consellers, president, amics de l'Ateneu. Quan fa unes setmanes en Jordi Casasses em va demanar si volia intervenir en aquest acte, vaig acceptar de seguida, impulsat per l'estima que sento per la persona i per l'obra de Francesc Cabana. Però la veritat és que quan m'he posat a preparar aquestes paraules i he comprovat els metres de prestatgeria que ocupen a casa meva les seves obres, i no les tinc pas totes, gairebé me n'he penedit d'haver acceptat. I no pas perquè la meva estima per la seva obra hagi minvat, sinó ben al contrari perquè no sé ben bé com podré glosar una feina tan abundosa, tan diversa i tan de pes en tots els sentits. Veuran, el primer llibre de Francesc Cabana, La Banca Catalunya, és de 1965, fa gairebé 50 anys. Des de llavors n'han publicat més de 40 de tota mena i condició. Si comptem que alguns d'aquests llibres són enciclopèdics, deixeu-m'ho dir sense ironia, com Caixes i Bancs de Catalunya o Fàbriques i Empresaris, de 4 volums cadascun, sortim a més d'un llibre per any, de fet a molt més d'un llibre per any. I comptin que durant la major part d'aquests 50 anys de feina, el professor Cabana, que també va ser professor, ha exercit càrrecs d'alta responsabilitat en el sector bancari, com ja s'ha dit, ha estat assessor d'organismes econòmics internacionals, ha fet de professor d'universitat, entre altres activitats. En definitiva, es podrà dir el que es vulgui, però està clar que ens trobem davant d'un treballador incansable, d'un home entusiasta i també, deixem-m'ho dir, d'un home de fortes conviccions, d'un home generós que ha contribuït a la construcció intel·lectual d'aquest país, al debat econòmic i al debat social. Dit això, miraré de presentar en grans línies el que a mi em sembla que són els trets bàsics de l'obra de Francesc Cabana. A aquests efectes resulta convenient, crec, distingir entre el Cabana historiador, el Cabana novel·lista i el Cabana polemista d'actualitat. No cal dir que el Cabana amb què més m'identifico és el Cabana historiador. També és, crec, la faceta més transcendent de la seva obra i en la que ha fet aportacions més destacades al coneixement del país. Aquesta feina d'historiador podria classificar-se al seu torn en 4 grans àmbits: la història de la banca, la història de l'empresa, la història de la burgesia i la història de l'economia quotidiana. La història de la banca ha estat el seu primer objectiu, en el temps i també en la importància. No crec que m'erri si afirmo que el que primer va empènyer Francesc Cabana cap a la història és la banca, i en concret el fracàs històric de la banca catalana. Joan Cerdà, economista eminent i també historiador de la banca, afirmava en el pròleg del primer llibre de Cabana que les fallides del Banc de Barcelona i del Banc de Catalunya eren els 2 fracassos econòmics més importants de la burgesia del Principat. L'estudi de la banca, doncs, portarà a l'estudi de la burgesia i el de les empreses, però la banca serà l'interès primigeni, la primera pregunta. No és pas sorprenent, cap persona interessada en la història de la Catalunya contemporània no podrà negar que el procés de construcció de la Catalunya actual i de refermament de la seva personalitat hi ha jugat un paper decisiu la industrialització. Va ser la industrialització i la modernització econòmica i social que la va acompanyar, el que ens va fer diferents dins de l'Europa mediterrània i dins d'Espanya. Doncs bé, en aquesta evolució econòmica diferencial que constatem arreu, hi ha una anomalia, un tret insòlit. La fortalesa industrial, la primacia econòmica, la tecnològica, dins d'Espanya i dins d'Europa del Sud, té una excepció clamorosa, la debilitat financera. Diversos entrebancs semblen emmarcar-lo. Les fallides del Banc de Barcelona i del Banc de Catalunya, el 1920 i el 1931, l'absorció generalitzada de bancs encara independents cap al 1950. Aquest és el camp de treball del Cabana historiador financer. La seva obra no es farà de cop, s'anà construint peça a peça, llibre a llibre. A la Banca Catalunya del 65 segueixen bancs i banquers el 1972, la història de la Banca de Barcelona el 1978, després farà aportacions a la història de la Catalunya contemporània i un llibre de caràcter personal sobre la seva experiència a la banca catalana. De tot plegat en sortirà una obra magna, Caixes i Bancs de Catalunya, en 4 volums,
publicats entre 1996 i el 2000, que abraça tota la història de les entitats catalanes de crèdit en el segle XIX i XX i que és de consulta indispensable no només pels professionals, sinó per qualsevol estudiós de la Catalunya contemporània. Encara després, la troballa dels papers de la Banc de Barcelona va permetre un retorn al tema de la seva fallida i un llibre publicat el 2007. Va publicar estudis sobre algunes de les figures més destacades del nostre programa financer, un dedicat a Manuel Girona i un altre als germans Requesens, els impulsors del Banc de Catalunya. I com es mira Cabana als banquers catalans? Com explica la debilitat del sistema financer autòcton? Dues grans raons emergeixen darrere dels seus estudis: el fracàs dels mateixos banquers i de la burgesia financera i les maniobres polítiques del govern central. En uns casos, la ineptitud o la desídia dels dirigents, en el cas de la Banc de Barcelona, per exemple, en altres, la voluntat política del govern central, en el cas de la Banc de Catalunya, per exemple, acabarien deixant camp obert a la gran banca espanyola per fer-se en el mercat català. Només les caixes els hi faran ombra, però només en l'àmbit del servei a les famílies, poc en el crèdit comercial. De l'estudi de les finances sorgeix, doncs, una visió diversa i poc homogènia de la burgesia catalana, creadora de la indústria, impulsora de la modernització i alhora ineficient en la gestió bancària, sovint espantadissa davant de la pressió del poder. Per altra banda, els anys 1980 i 1990 són anys en els que s'estenia el menyspreu per la burgesia com a classe social i per la funció de l'empresari com a factor econòmic. Cabana discrepa i emprèn la tasca de fer saber quin va ser el paper de la burgesia i dels empresaris en la formació de la Catalunya moderna. I ho fa primer aplegant tota l'evidència disponible de l'activitat empresarial per construir una altra obra enciclopèdica, Fàbriques i empresaris, amb 4 volums ben grossos que portarà un subtítol prou significatiu: Els protagonistes de la revolució industrial a Catalunya. Una obra ingent, totes les empreses d'alguna entitat, tots els empresaris que hi havia al darrere, tots els èxits, tots els fracassos. Després d'aquesta aproximació exhaustiva i descriptiva, apareixerà una interpretació analítica, una explicació argumentada, el llibre La burgesia catalana, aparegut el 1996. La visió que se'ns hi presenta no és pas lineal. Cabana defensa el paper històric de la burgesia, la seva funció com a grup dirigent, com a instrument de desenvolupament econòmic, però alhora critica el que qualifica com a debilitats o contradiccions, les dificultats per col·laborar en projectes de gran envergadura, la feblesa a l'hora d'influir davant de les autoritats estatals, la cara i la creu. El llibre tindrà una seqüela, com en el cinema, després d'algunes ampliacions sectorials, la saga dels codoners, i finalment una nova edició molt ampliada i amb un significatiu canvi de títol, La burgesia emprenedora. Una cosa és l'empresari i una altra l'empresa. En l'estudi de l'empresa hi trobem altres factors decisius, els treballadors, la tecnologia, l'organització, els mercats. Cabana ha historiat tota mena d'empreses, grans i petites, a vegades a instàncies de la pròpia empresa, a vegades pel seu mateix interès. Els noms fan una bona nòmina d'entitats de primer ordre: Torres Ferreria i Construccions, Nierdorf, DAM, Ciments Molins, Abellolinde, etc. I tots i cadascun d'aquests llibres hi trobem una anàlisi de la formació i de les vicissituds de l'empresa i una reflexió sobre les seves decisions estratègiques i el seu funcionament com a organització al llarg dels anys. Aquesta tasca d'assessoria d'empreses i empresaris va haver reconeguda en ser-li encarregada la direcció d'un llibre molt important fora d'aquí, també, sent en castellà Cien empresarios catalanes, d'una sèrie d'editorial Elite, una editorial de Madrid, i on vam col·laborar una bona colla d'historiadors econòmics. Aquestes visions específiques de la realitat econòmica tenien l'inconvenient de no poder presentar un panorama més ampli que de l'evolució econòmica de les diverses etapes. Aquesta és la raó de ser de 2 llibres de gran interès que constitueixen una mena de dietari econòmic de les 6 darreres dècades del segle XX. Seguint el fil cronològic de manera estricta, se'n situen les angoixes del dia després de la guerra en avant. Són 37 anys de franquisme a Catalunya, 25 anys de llibertat, autonomia i centralisme. Vista en conjunt, l'obra històrica de Francesc Cabana apareix com una aportació decisiva a la història econòmica del segle XX a Catalunya. Primer de tot per les aportacions massives d'informació de tota mena i origen que constitueix el més valuós dels tresors per als analistes de l'època. Les valoracions i opinions que expressa Cabana són naturalment discutibles, però sempre són coherents i estan ben defensades. El seu afany per fer arribar a un públic més ampli la seva visió de la història de Catalunya, Cabana va iniciar el 2005 la publicació d'una sèrie de novel·les de caràcter històric sobre els 100 anys que van transformar Catalunya. Si no ho tinc mal entès, ja n'han sortit 4, el Cavaler de Cerdanya, les catedrals del Cotó, Pou i Diners, els anys d'Estraperlo.
Bé, ja hem passat pel que va en historiador, pel que va en anomalista, ens queda el que va en polemista. L'home al cas de l'actualitat econòmica que empra els diaris, la ràdio, la televisió i també els llibres per opinar sobre la realitat econòmica i social del nostre país. Com tots sabem, Cabana és un bon polemista, didàctic i contundent. És un home coherent que sap el que es diu, les seves posicions són moderades però defensades amb fermesa i tenen la característica d'entendre el capitalisme no com un campi qui pugui, no com una cultura de la cobdícia, títol d'un dels seus darrers llibres, sinó com un sistema que pot crear riquesa però que exigeix comportaments ètics i sentit social en els que hi participen. L'altre vessant del seu pensament, ja s'ha dit, és un aferrissat sentit de país, una defensa irreductible d'una perspectiva catalana de la realitat econòmica i una denúncia constant de tot el que li sembla que empetiteix el país, que el debilita, vingui d'aquí o de fora. Al darrer dels seus llibres porta un títol que ho diu tot: Espanya, un pes feixuc. Aquest ha estat el meu recorregut, segurament massa precipitat, de ben segur deixant de banda treballs potser més importants. En tot cas, la gran obra d'un home que es proclama modest, que ha fet la seva aportació amb el treball diari, amb la passió silenciosa dels que creuen en el que fan i que l'ha compartit amb tots sense excepcions, amb tota generositat. Jo crec que mereix el reconeixement de tothom, el meu sap que el té. Gràcies. Gràcies, doctor Sodrià, i a la gent a la que ha ajudat, per suposat, en la feina intel·lectual i del món de la història de l'economia. Bé, estem evidentment a l'Ateneu i l'homenatge al ret l'Ateneu a la persona Francesc Cabana, entre altres coses per la llarga trajectòria com a ateneista, però a la seva tasca en feines de gestió i a la presidència. I per aquest sentit hem invitat el Lluís Reales que ens digui algunes coses sobre aquest pas per la presidència, fonamentalment de Francesc Cabana. Gràcies, Lluís. Molt bé. Consellers, president Casasses, consocis, consòcies, molt bon vespre. Jo avui aquí em sento d'alguna manera representant a tots els socis, a totes les sòcies d'aquesta casa. Ha tingut l'amabilitat el president Casasses de demanar-me que estigui jo, però moltes persones podrien ser-hi i ho faig amb tot el gust del món. Bé, permeteu-me que abans que comparteixi la meva visió certament subjectiva sobre el president Cabana al capdavant de l'Ateneu, us faci referència a un historiador, filòsof i polític florentí, que aquests dies he llegit alguna cosa seva perquè estic preparant un treball que té relació amb això, que va viure entre els segles XV i XVI i que tenia, salvant totes les distàncies, alguns trets en comú amb l'apreciat Francesc Cabana. Es deia Francesco, primera ja característica similar, el mateix nom en italià. Francesco Giaccherdini. Va estudiar jurisprudència a Florència i va escriure, entre molts altres, el llibre Història Florentina, Històries Florentines, i un altre que es deia Redazione di Spagna, un lúcid anàlisi sobre les condicions sociopolítiques de la península ibèrica en el segle XV i principis del XVI. Potser algunes d'aquelles reflexions encara tindrien actualitat. Va viatjar per la península ibèrica, segurament a cavall, no pas amb aves mig buits, i l'any 1512 va fer una llarga estada a Barcelona. De Barcelona, en aquest llibre que els comentava, destaca els seus edificis, descriu com vivien els barcelonins i arriba a la conclusió que Barcelona és una ciutat per a tothom. I Francesc Giaccherdini va considerar aquesta característica, aquesta barreja, aquest tret de Barcelona on els rics vivien a prop dels pobres, on no hi havia palaus, sinó més aviat cases, va considerar que era el tret més admirable de la nostra ciutat. I aquesta idea
m'ha vingut una mica al cap de l'homònim florentí de Cabana, que ell va aplicar a Barcelona, perquè crec que sintetitza i caracteritza molt bé els 3 anys de presidència d'en Francesc Cabana. Des de les bones formes, que sempre són tan i tan importants, des de l'escolta i sempre intentant suavitzar els conflictes. Sabeu que en Francesc Cabana li costa donar un crit i donar un cop de puny sobre la taula, no? I sempre li agrada una mica fer aquest paper de suavitzar els conflictes, tot i que a vegades els conflictes està bé que esclatin. Jo crec que Francesc Cabana ha tingut aquest mantra, aquesta idea de treballar dia a dia per un Ateneu per a tothom, excepte pels xenòfobs i per aquells que no creuen en la democràcia, com ell sovint diu i ha manifestat. I aquest tret del president Cabana al capdavant de l'Ateneu m'agradaria dir-ho en paraules d'en Jordi Garcés, que està aquí, conservador en les 2 darreres juntes, amb la que va presidir les 2 anteriors juntes, la que va presidir Oriol Bohigas i la que també va presidir Francesc Cabana, i ell diu, i cito textualment: Francesc Cabana és elegant d'actitud i en el tracte. Escolta amb interès el que diuen els altres i allò que ell creu no ho imposa mai. Està lluny de ser interessat o fanàtic, que no és estrany que vagin del bracet. Sap guardar una prudent distància amb les coses i amb els conceptes. Elegant i independent, 2 factors bàsics pel benestar de la societat i que avui són escassos. En la persona d'en Cabana apareixen lligats per la seva fina ironia. I de fet, en Francesc Cabana, en la seva etapa com a president, va treballar per un Ateneu per a tothom, tant pels socis com a l'hora de convèncer persones de la societat catalana que ell creia que s'havien de fer socis. Per exemple, els empresaris, que ell també ha estudiat i també coneix. Ell ho va argumentar en el seu discurs inaugural de l'any 2011 i aquest discurs, explicaré algunes anècdotes, espero no fer cap indiscreció, Francesc. Ell va enviar aquest discurs a alguns membres de la societat catalana, entre ells el senyor Gai de Montellà, que estan aquí, que el va rebre i el va convèncer perquè es fes soci de l'Ateneu, que avui ho és. I a més, el senyor Gai de Montellà també va aprofitar una anècdota, una referència que feia el Francesc Cabana en aquest discurs, que citava el discurs de l'historiador Josep Coroleu, que a finals del segle XIX va fer el discurs inaugural de l'Ateneu i deia, entre altres coses, en aquest discurs: «Para que España sea España, Cataluña tiene que dejar de ser Cataluña». I em sembla, i això ho dic perquè també el Francesc Cabana ho ha escrit, el senyor Gai de Montellà això ho fa servir de tant en tant en algunes converses a Madrid. Per tant, ell, el Francesc Cabana, d'alguna manera ha intentat que els empresaris s'acostessin en aquesta casa. Deixi'm ara que parli d'algunes dèries i obsessions d'en Francesc Cabana. La primera és la puntualitat. No recordo cap reunió, sigui de la Junta, sigui un acte, que ell no arribés al primer. Mai no recordo cap moment que el senyor Cabana hagi arribat tard. És realment una dèria, la puntualitat. Però això de la puntualitat britànica és broma amb la puntualitat del senyor Cabana. Després, una altra de les seves dèries, que des del principi del mandat va posar sobre la taula i va concretar, és que tots els membres de la seva junta tinguéssim una responsabilitat concreta, una feina concreta a fer. Jo, a vegades, i salvant totes les distàncies, jo que també vaig formar part, ja fa uns anys, del moviment Escolta, penso que és com una versió... Jo penso que l'escoltisme és una estructura d'estat, això d'entrada.
que ha sigut un aspecte importantíssim per la integració i en la història d'aquest país. Jo vaig formar part de l'agrupació Josep Estalella i per tant a vegades tinc la sensació que això em recordava el que em deien els meus responsables, que tothom ha de tenir la seva tasca, la seva responsabilitat. I en tot cas aquesta junta, tothom, la Rosa Domènech i el Manuel Baratec es van ocupar de les tertúlies, la Teresa Ventura de les relacions amb els socis, tots teníem coses concretes a fer. Algunes les vam fer pitjor o millor, però en cap cas vam tenir oportunitat de ser una junta ociosa. Una altra dèria, que jo em vaig observar en aquests 3 anys, que vaig tenir el privilegi de treballar amb en Francesc Cabana, és que sempre posa molt atenció en allò que diu la gent jove. Allò que deien els membres, la grada jove de l'Ateneu, el Bernat de Déu, en Guillem Carbonell i l'Anna Ponsoda, que no ha estat massa però que sempre la tenia al cap. Jo crec que això ho tenia molt clar. Escoltar què pensa sobre qualsevol dels temes que hi havia sobre la taula la gent jove. Però quan es tractava de temes jurídics sempre buscàvem la mirada al Max Àrias, els col·legues per veure si li preguntava sempre li tocava en el secretari, en el Max Àrias. Una altra de les dèries és que volia saber què passava cada dia a l'Ateneu. La majoria de dies, i això sobretot ho patien, deixi'm-ho dir així, l'equip professional, l'excel·lent equip professional de la casa, cap a 2:45 del matí sempre trucava per si hi havia novetats, què havia passat, si hi havia alguna incidència a la casa. Clar, molts actes acaben tard, l'equip professional de la casa normalment en aquestes institucions comença a treballar a les 10 del matí i tot just acabàvem d'arribar, no s'havien posat al dia i el senyor Cabana ja ens trucava preguntant-li si hi havia alguna novetat. En tot cas, és un guardiolista, és d'aquelles persones que abans de les 8 em sembla que és al despatx i segueix aquesta filosofia d'en Guardiola de llevar-se ben d'hora. Després, una altra dèria, respondre amb celeritat les cartes que rebia. En aquest sentit, no entenia perquè les cartes trigaven 3 dies entre la data que portaven escrita i la data que ell veia la carta. No entenia aquesta diferència. I tal era aquesta dèria que posava un segell amb la data d'arribada perquè no hi hagués mai cap problema. Per dir, si la data era aquesta, doncs la data d'arribada, que quedi clar aquest desfasament entre les dues dates. Bé, i deixi'm ara compartir amb vostès dos moments estel·lars, podem dir-ho així, en aquests 3 anys, que n'hi ha hagut molts, hi ha moltes anècdotes, però n'he triat 2. Un és el cas dels Corans. Jo els hi explico. El Coran, jo els hi explico. A finals de l'any 2011, quan aquesta junta, la junta que presidia Cabana es va incorporar, es va demanar, es va plantejar la possibilitat de fer una assegurança sobre el patrimoni de l'Ateneu a partir una mica dels llibres més antics i tal. I als pocs dies, l'asseguradora que se li havia encarregat van trucar esverats i ens van dir, li van dir al senyor Cabana, perquè això va ser un secret d'estat, ara els hi explico, que hi havia uns Corans que es van trobar uns Corans en l'arxiu de la casa, uns Corans que podrien tenir un altíssim valor en el mercat. Textualment van dir, les valoracions d'aquestes obres podrien aconseguir preus fins i tot rècord en una subhasta internacional. Conegut el possible valor, que així d'entrada aquesta asseguradora va establir entre 4 i 5 milions d'euros, si eren procedents del món àrab i es podien vendre en mercat estranger algun magnat àrab, potser de Qatar,
El problema era si les mesures de seguretat de l'Ateneu eren o no suficients. 4 o 5 milions d'euros, això assegurava el futur de l'Ateneu per sempre. Bé, davant d'això, i sense dir res a ningú, el senyor Cabana va decidir contractar una caixa d'alta seguretat en un banc, no sense abans prendre mides dels 2 Corans en qüestió, que va assegurar-se que hi cabien. Llavors, embolicats en paper de diari, va venir un matí aquí i una bossa de l'Ateneu i passejant, sortint per aquí, la Rambla els va portar amb una caixa de seguretat. Jo m'imagino aquella imatge, amb els Corans, amb la caixa, amb el paper de diari i anant cap a la caixa de seguretat. Un cop estaven a la caixa de seguretat, ens ho va comunicar a la Junta, però estaven ja a la caixa de seguretat. I per tant, hi vam acordar encarregar un estudi per saber-ne el valor real, perquè havia estat una primera aproximació. Malauradament, ja s'imaginen la fi de la història, el resultat va ser que els Corans tenien un interès molt relatiu. Eren del país o de procedència europea, no estaven sencers, no tenien il·lustracions miniades, només algunes lletres en color, i no eren tan antics com la primera aproximació que va fer l'empresa asseguradora. En definitiva, tenien un gran interès bibliogràfic, sobretot pels arabistes, però ben poc en el sentit crematístic. Per tant, però va ser, diguem, una experiència que jo recordo que li brillaven els ulls. Li brillaven els ulls. Jo només m'imagino, el senyor Cabana, amb aquests llibres, amb aquests Corans, sortint per la porta de l'Ateneu, Rambla amunt, no ens va dir mai a quina caixa de seguretat ho havia amagat. Estaven tancats. Bé, una segona anècdota, que no és que aquella vegada estigués, diguem, s'indignés una mica amb aquesta anècdota, però sí que és curiosa de recordar. El senyor Cabana té un amic que va treballar a la Comunitat Europea en l'equip de l'Olli Rehn, el que fins fa poc era el comissari d'Assumptes Econòmics i el que ha anat perseguint el govern espanyol tant a l'època del Zapatero com a l'època del Rajoy. Ara hi ha un altre finès, però era una persona que es coneixien a través d'un amic comú. I aquest senyor era aficionat al Barça, li agrada molt el futbol i també Barcelona. Llavors, a través d'aquest amic es van fer unes gestions, i de fet el president Cabana li va escriure una carta a l'Olli Rehn, convidant-lo al Barça i a l'Ateneu a fer una xerrada aquí. Li va enviar la carta i passaven les setmanes i no hi havia resposta. Quan en principi tot estava acordat, fins i tot el president Cabana va fer una gestió amb la directiva del Barça perquè anés a la llotja, i ja li tenien reservada el partit, tot. No sé si ho volien fer coincidir amb un Madrid-Barça, no me'n recordo. Bé, en tot cas, no va haver-hi mai resposta. Fins que al final, un dia ens diu, així com una miqueta indignat, ens diu: resulta que quan el govern espanyol es va assabentar que el senyor Olli Rehn volia venir a l'Ateneu a fer a Barcelona una conferència, van fer totes les pressions diplomàtiques possibles perquè no vingués. Suposo que el ministre d'Afers Exteriors. I van aconseguir que el senyor Olli Rehn no anés a un partit del Barça que li feia moltíssima il·lusió. Bé, en Francesc Cabanes ho va encaixar amb esportivitat i ironia. I després una imatge que a mi m'ha quedat els divendres, que jo també acostumava al migdia a passar per aquí a l'Ateneu, acostumava a trobar-me amb Francesc Cabana en el bar fent un biquini, prenent-se un biquini. Saben que és frugal en el menjar, sempre en totes les reunions de feina, sempre pren un plat, no és de vida, per entendre'ns, i a vegades, després del biquini, excepcionalment una aigua de València, i després potser un cafetó. I mentre menjava això llegia The Economist, amb The Economist al costat. I després tenia segurament una reunió, havia quedat amb algun soci, algú que el volia veure,
aquesta idea d'escoltar tothom, de rebre tothom, aquest Ateneu que ell tenia com a norma obert i on escoltava a tothom. I vaig acabant. Unes valoracions finals de l'etapa d'en Francesc Cabana al capdavant de l'Ateneu. Jo crec que va agafar uns anys difícils per la crisi. Encara hi som, però van ser uns anys especialment difícils i en Francesc Cabana ha estat superescrupolós amb els pressupostos. Durant aquests anys sempre deia el que no està en pressupost, si hi ha alguna idea s'ha de buscar finançament a part i de fet tots aquests anys els pressupostos d'aquesta casa s'han anat quadrant. Sempre no valien aquí ni parentius, ni coneixences, ni amistats. Tothom havia de passar per caixa si volia fer alguna activitat o s'havia una mica d'ajustar a les normes. I de fet aquest 70-75% de recursos propis que té l'Ateneu a partir de les aportacions dels socis, del lloguer de sales, això ha estat clau en aquests anys de dificultats i crec que és una pedra important, un fonament important pel futur de l'entitat. Una segona qüestió. Clar, quan va accedir a la presidència, ell no havia fet aquell equip. L'equip l'havia dissenyat el conseller Mascarell. D'alguna manera era un equip dissenyat pel conseller Mascarell, però va ser nomenat de conseller de Cultura i en tot cas ell va agafar i jo crec que va gestionar molt bé aquest equip que havia dissenyat el conseller Mascarell. Quin ha estat per mi el tret? Després de l'etapa Boïgues, els 8 anys que va estar el president Boïgues al capdavant, on es va posar al dia l'edifici, es va recuperar l'autoestima de l'Ateneu, o es va incrementar. Jo crec que l'etapa en Francesc Cabana s'ha centrat en posar molt ordre, en endreçar la casa i en guanyar més presència a la societat catalana. Per sort, falta molt per fer, modernitzar la programació, millorar-la, comparar i establir aliances. Hi ha moltes coses per fer perquè la feina en aquesta casa mai s'acaba, president Casasses, però en tot cas jo crec que aquest va ser un dels grans eixos. Malgrat tot això, i sempre ho he dit, a l'Ateneu li permetia, malgrat els problemes, els conflictes, les coses que anaven apareixent, dormir cada dia. Dormir cada dia. No li traia el son, encara que sí que potser l'ha fet patir una mica, aquests 3 anys al capdavant de l'Ateneu, perquè, i els que també ho som i ho entenem, perquè en Francesc Cabana és un patidor de mena. Pateix. És un patidor de mena. En Ramon Alcoberro diu que això és un defecte que tenim molts catalans. Ho podríem en tot cas discutir. Però hagi patit més o menys, i acabo, a principi o final de mandat, estic convençut que aquest país necessita moltes i moltes persones amb el tarannà d'en Francesc Cabana. Persones que han fet que aquest petit país sigui una mica millor. Per tant, Francesc, gràcies per la teva manera de fer i per la feina feta, que ha estat molta al capdavant de l'Ateneu Barcelonès. Gràcies, Lluís. Seguirem. I quan havíem dissenyat l'acte, jo sabia que per al·lusions hauria de parlar el Ferran Mascarell. I ara, després de l'anècdota del Coran, potser per fixar la postura governamental respecte al conflicte amb el món àrab, doncs prego que pugi i digui algunes coses. Moltíssimes gràcies, en primer lloc, per haver-me convidat
sent aquí. Deixeu-me saludar el conseller Mascolell i el president, no cal dir el Francesc i a la Maria, l'estimada Maria, i bé, a totes les persones que aquí esteu. Us he de dir que el Cabana somriu, ja està bé que li demanis que somriu perquè té un somriure molt bonic, però somriu bastant. He de dir que de tota l'estona, perquè ara ell té dues sensacions, una és d'incomoditat perquè estem parlant d'ell i bé, i aleshores com estem parlant d'ell i bé, està molt incòmode. Però tot i així ha tingut un parell de moments en el que ha somrigut i un ha estat el del Coran, per tant veig que això s'ha convertit en un element estructural de l'antiga Junta. Certament, el període que vàrem compartir, en Francesc va somriure molt i és veritat que també va patir molt. Ens ho vam repartir en l'època que vam coincidir en aquesta casa. L'Oriol feia de president, que era el que inicialment, l'Oriol Buigas, perdona, que no t'havia vist, que estan allà en aquell angle, l'Oriol era el que havia de promoure-ho i, en fi, estirar-ho tot perquè tot avancés i tot anés. Jo, com sempre, era el que m'ho havia de passar bé, perquè era el vicepresident de la cultura i, per tant, era el que havia de fer coses. I el Cabana era el vicepresident dels números, el que havia de fer que les coses quadressin. I, per tant, jo era el que m'ho passava bé i ell era el que patia. Però bé, aquesta era la divisió, diguem-ne, que ens havíem donat. Jo sempre tracto que això de la cultura sigui justament per passar-s'ho bé i sempre hi ha d'haver algú que controla. En aquest cas, en el cas actual, és el conseller Mascolell el que controla, diguem-ne. Bé, perdoneu aquesta manera de començar, però sí us vull expressar que tinc una enorme estima per en Francesc Cabana per dues raons, per tres si voleu, però la primera perquè certament jo almenys, i estic segur que la majoria dels aquí presents, de les coses que tenim al cap, de les idees que tenim, dels coneixements que hem adquirit, alguns els hem adquirit a través de la seva obra. I finalment probablement no ens n'adonem o no ho tenim prou en compte, però normalment som allò que hem llegit, som allò que hem vist, som allò que hem escoltat, som part de les converses que hem fet, estirem cap a cadascú de nosaltres doncs allò que el nostre entorn ens genera i ens hi posa. I hi ha persones que ens hi posen moltes coses a la nostra vida. I en Cabana, almenys a mi, i crec que a molta gent, li ha posat una reflexió profunda, important, contínua, sobre uns determinats àmbits de la nostra vida col·lectiva a la que li devem un coneixement notable. Ell, bàsicament, abans s'ha explicat, no vull pas repetir res del que s'ha dit tot molt ben dit i molt bonic, ell ha explicat molt bé, ens ha explicat molt bé la importància que per Catalunya han tingut dues coses principals. La una, allò que n'hi diríem els emprenedors, és a dir, la gent que és capaç d'emprendre, la gent que és capaç de fer. I això ho ha fet trencant o traient molts dels prejudicis que teníem nosaltres sobre nosaltres mateixos i els nostres sectors socials i la gent que ha construït aquest país al llarg del temps, al llarg dels segles. La seva manera d'enfocar, d'entendre i de mirar el que ha estat l'emprenedoria, els emprenedors, els constructors del nostre país, avui per avui forma part del nostre ideari col·lectiu i crec que ho ha fet aconseguint interpretar-ho molt correctament, transmetre-ho, divulgar-ho d'una manera molt notable i fent possible que tots entenguem que finalment al darrere d'un país el que hi ha són persones que emprenen, que despleguen, ni podríem dir d'una altra manera, gent que crea, gent que fa possible que finalment les coses avancin. Aquesta és una de les principals aportacions, s'ha dit i no us vull entretenir gens. La segona cosa que em penso que ens ha explicat molt bé a través dels seus llibres, i jo com a mínim utilitzo sovint com a argumentari, de vegades inconscient fins i tot, però sé que parteixen dels seus estudis, és justament aquesta correspondència entre societat civil i Estat, en el cas català. Ell ha explicat molt bé com Catalunya s'ha construït des de la societat civil. Ho ha explicat molt bé en els seus llibres. I ha explicat molt bé també, i s'hi ha entretingut probablement més que la majoria dels estudiosos, a entendre de quina manera aquesta societat civil s'ha construït, s'ha fet, s'ha desplegat amb aquestes contradiccions, amb allò que no hem tingut o allò que ens ha dificultat la pròpia lògica de l'estat espanyol. Ell ha explicat molt bé en els seus llibres, especialment en aquest darrer, que penso que és un compendi
un compendi perfecte dels greuges que el conjunt de la dinàmica de l'Estat i especialment durant, al llarg de tota la història ha anat configurant el sobre del teixit social català. Aquest compendi de greuges explica molt bé aquesta dialèctica entre un estat que posa pegues, que no ajuda, que sempre va una mica retardat respecte al que són la força dels moviments socials, i la societat civil i la seva pròpia construcció. Jo us he de dir, penso que no desvetllo cap secret perquè no ho és, que moltes vegades quan en el govern parlem dels greuges, i parlem sovint, oi conseller, dels greuges, a mi em ve al cap el llibre d'en Cabana, perquè és un compendi extraordinari sobre justament la suma de greuges. I moltes vegades penso que l'hauríem de tenir gairebé com a llibre de capçalera, el llibre dels greuges, més enllà de l'altre, que és el llibre darrer, el llibre de la cobdícia, perquè em penso que allà posa l'accent amb el segon element, amb el tercer, perdó, que us volia mencionar. Us he dit home que reivindica l'emprenedoria, la capacitat d'emprendre, home que reivindica la societat civil, que explica les dificultats que sobre la societat civil hi ha anat posant l'Estat al llarg del temps, i finalment home que reivindica, diguem-ho així, els valors, les idees, les conviccions. Jo crec que en Francesc Cabana és bàsicament el prototip de, deixeu-m'ho dir així, de l'home amb atributs, de l'home amb virtuts. Al llarg del segle XX es va fer famosa una obra titulada L'home sense atributs, d'en Robert Musil. Si a mi em feu pensar en el contrapunt d'aquell home sense atributs dels anys 20 i 30 del segle passat, penso en Cabana. En Cabana és el prototip d'home amb atributs, d'home amb virtuts, d'home que fa justament de la seva manera de ser, de pensar, d'actuar, una suma de virtuts que posen en primer pla els valors. Uns valors que ell defensa amb absoluta convicció i que d'una o altra manera abans han estat referenciats, però que em sembla que expliquen una mica el seu tarannà, la seva personalitat, la seva manera de fer. S'ha dit, és puntual, és matiner i respon les cartes. Bé, és un home civilitzat. Simplement és un home civilitzat. És natural, és correcte ser puntual, és correcte respondre, és necessari respondre a les cartes i és més que correcte ser matiner, és un home civilitzat. Ell és el prototip de l'home del nostre temps civilitzat, és a dir, de l'home que fa d'aquestes virtuts estudiar la cultura, ser culte, la voluntat de construir, el compromís amb la societat, la generositat, és a dir, dedica l'esforç que necessita a aquell conjunt d'iniciatives amb les que ell creu que no li importa, que no siguin altra cosa que coses fetes per al plaer i la voluntat i la necessitat de fer-se. És un home, sí, moderat, amb el sentit bo de la paraula, i és un home que a més creu en els fils de la història, és a dir, creu en les continuïtats. Bé, totes aquestes coses el configuren com un home amb virtuts que al meu entendre, a més, és, doncs sí, ja s'ha dit, però no em sap greu repetir-ho, un patriota tal com hem d'entendre la idea profunda d'aquesta paraula, és a dir, compromès amb el seu país, amb les seves necessitats, amb les seves voluntats de desplegament. I tot això ho fa a través d'una altra, que em penso que és la que sintetitza aquest home amb atributs, amb virtuts, que és la seva voluntat d'argumentar. En Cabana, a la Junta ens ho vam passar molt bé. Sempre ell és un home que no parla fins que no ho té clar i ho té decidit, però quan toca parlar és argumentador. És un home que posa sobre la taula l'argument com a mètode per elaborar un pensament amb validesa. I tinc la convicció que aquest és un element que estructura el conjunt del seu pensament. Per tant, un home que ens ha portat moltes coses, ens està aportant moltes coses, des del punt de vista de la seva manera d'entendre la capacitat, la necessitat d'emprendre, des de la seva manera de comprendre i entendre que la societat civil és un element fonamental en la societat i de comprendre i entendre el paper fonamental de creure en uns determinats valors. Per afegir-hi un detall en la línia de les tres coses que dic, probablement en Cabana, no sé si ell ho diria així, però jo sí que em sembla que així es pot formular, en aquest temps en el que estem discutint que calen estructures d'estat, tinc la convicció que Cabana
segur que està d'acord, que calen estructures d'estat, però en Cabanes representa també una altra cosa que no està de més assenyalar en aquests moments, que al costat de les estructures d'estat, i crec que és imprescindible que en tinguem, cal una altra cosa, que són les estructures de societat. És a dir, cal que les dues coses funcionin. I les estructures de societat són justament allò que surt de la societat civil, allò que finalment fa que una societat sigui forta i tingui continuïtat. En la suma d'aquestes dues coses, a través d'aquesta manera civilitzada de mirar la vida i de mirar la realitat, doncs jo crec que tenim el Cabana que ens aporta i que ens ha portat tantes i tantíssimes coses. I finalment, només dir que certament en Cabana ha estat un magnífic president d'aquesta casa, vàrem compartir la junta de l'Oriol Buigas, ell és el president anterior a l'amic Casasses, només dir, per recordar-ho, que en Manuel Duran i Bas va ser el primer president d'aquesta casa, en Bartomeu Romer va ser un altre president, en Manuel Girona va ser un altre president, no els dic tots per no allargar-me, l'Àngel Guimerà, en Valentí Almirall, en Lluís Domènech i Montaner, en Joan Maragall, en Pompeu Fabra, en Lluís Nicolau d'Alwer, l'Amadeu Hurtado, en Josep Pous i Pagès, en Jordi Maragall, l'Heribert Barrera, en Jordi Sarsanedes, l'Oriol Buigas i en Francesc Cabana. Amb això està tot dit. És a dir, aquesta casa ha sintetitzat alguns dels noms amb la seva pluralitat, amb la seva diversitat, amb la seva manera plural d'entendre la realitat del nostre país, doncs grans homes, falten dones, en soc conscient, però algunes de les grans personalitats, algunes de les més grans personalitats del nostre país. I jo crec que en Cabana sintetitza molt bé en la seva trajectòria, en el seu pensament i en la seva manera de fer, doncs el que hi ha al darrere d'una institució com l'Ateneu, que és aquesta voluntat de fer un lloc, com em sembla que sovint ha dit l'Oriol, un lloc de democràcia deliberativa. No sé si ho ha dit així, però estic segur que així més o menys ho pensa. Un lloc de democràcia deliberativa, un lloc on el pensament, les idees, el contrast d'opinions serveixen justament, encara que sigui des de la diferència, des de la diversitat, per enriquir el pensament comú, el de tots, el que finalment fa avançar el país. Penso que en Cabana és un home que ha fet avançar aquest país, que ens ha ajudat a tots a construir el nostre propi pensament i, per tant, el que em correspon fer, i ho faig a títol personal, però si el conseller no li sap greu, doncs compartint amb ell aquesta idea, ens has ajudat a construir el país que tenim. Per tant, moltíssimes gràcies per la feina feta i t'ho diré d'una altra manera i més ben dita. Ens has ajudat a fer o a desplegar les millors virtuts del país que tenim. Per tant, amic Francesc, moltíssimes gràcies. Un plaer compartir amb tu aquesta estona. Em sembla que per acabar, gràcies conseller, el que ens pertoca és escoltar una mica la rèplica. Totalment incòmode, com es poden imaginar. Bé, abans que res, dues coses. Primer, un capítol de gràcies. Gràcies per començar al president de l'Ateneu, Jordi Casasses, a la seva junta directiva. Moltes gràcies, sincerament. Gràcies als socis de l'Ateneu, als amics que us heu aplegat aquí. Gràcies als consellers, que per mi és un honor tenir-los igualment. Gràcies al personal de la casa, l'Eulàlia, a totes les noies que l'acompanyen i els nois que l'acompanyen. Bé, gràcies per tant per aquest acte que realment no me l'esperava i que m'ha sorprès una mica i m'ha deixat una extraordinària incomoditat. I gràcies als que han parlat abans que jo, en Lluís Reales, la Rosa Maria Pujol. Per cert, m'ha fet recordar quan la Rosa Maria Pujol, que no té cap parentiu amb la meva dona, doncs però recordo que un dia que treballàvem junts em va sortir el cor. Li vaig dir, Rosa, doncs acabo de parlar amb Jordi Pujol. M'ha trucat la Maria Pujol. Ha sortit un advocat que es diu Jaume Pujol i tu, Rosa Maria Pujol. Realment estic voltat, doncs absolutament voltat. Bé, és un nom molt corrent i per tant m'hi vaig esbarbar una mica en aquest sentit, però perdona, Rosa. No sé si ho recordes, però jo sí que ho recordo.
Bé, gràcies doncs, també a Lluís Reales, a la Rosa i evidentment doncs, a tots els que han participat. Una cosa voldria dir en aquest sentit, ja doncs, no tinguin por perquè jo, té raó en Lluís Reales, que he predicat la puntualitat i sempre havia dit que a les 9 s'ha de plegar a l'Ateneu i tothom cap a casa, de manera que no es preocupin. Ara, jo el que voldria fer és un homenatge a l'Ateneu barcelonès, perquè crec en el seu passat, crec en el seu present i crec en el seu futur. Crec que és una entitat d'una extraordinària importància i ho definiré doncs, amb dues expressions molt concretes. Primera, és un lloc de trobada. És un lloc, és a dir, l'Ateneu barcelonès és absolutament antielitista. Vull dir, s'hi troba gent de tota mena i això em sembla que és bo. Els catalans som mestissos per naturalesa. Vull dir, a mi m'agrada dir, és a dir, tenim la sang barrejada, això és bo. Això és bo, i de la mateixa manera a l'Ateneu hi pots trobar gent molt diversa, de tot tipus. No cal dir, doncs, en fi, en tots sentits. Aquesta gent tan diversa que es troba a l'Ateneu dialoga, es crea un debat, cadascú es posa la seva. Hi ha un punt de tolerància absolut, com deia doncs, en Lluís abans, el que no tolerem són els antidemòcrates, els xenòfobs i els racistes, això no. Però vull dir, i els anticatalans diria també, no? Perquè alguna vegada també ens hi hem trobat amb això. Ara, tothom té dret a dir la seva i tothom té dret a parlar. I ho vaig aprendre de l'Oriol Bohigas, el meu primer president, a la Junta, que em deia aquí s'ha de parlar de tot, s'ha de poder parlar de tot, de política, és clar que s'ha de poder parlar de política, però partint de la base que jo no tinc mai el 100% de la raó, ni l'altre tampoc, i que per tant es tracta de veure què és el que pots aprendre de l'altre i que l'altre pugui aprendre alguna cosa de tu. Això és l'Ateneu, i això és bo, i que cadascú tregui les seves conclusions. L'Ateneu no és una associació tancada, és cultural, i a partir d'aquí surti el que vulgui. I després, un segon punt, l'Ateneu per mi també és una plataforma. És una plataforma de llançament, una plataforma de llançament. Què vull dir amb això? Vull dir que aquesta gent tan diversa que s'hi troba, que aprèn l'una de l'altra, sempre alguna cosa aprens de l'altra, sempre alguna cosa aprens de l'altra, mai tens la veritat absoluta, doncs aquestes persones poden ser, han estat i seran, si Déu vol, alguna cosa que es reflectirà a la societat catalana. D'aquí surten i han sortit doncs literats, recordem l'Escola d'Escriptura, la importància que té, sortiran artistes de tota mena. Jo cada mes dino en Viladecans, tota mena d'artistes en aquest sentit que freqüenten l'Ateneu. Poden sortir polítics, per què no? És a dir, l'Ateneu no ha de fer política, però és molt possible que persones a través de l'Ateneu hagin tingut un debat, es llencin a la política amb diferents fronts i amb diferents partits. Tot això és bo. És a dir, un dels punts fonamentals i una de les forces de Catalunya és precisament la seva cultura. Vull dir, doncs, jo recordo que quan treballava en banca i la meva feina era viatjar, i anava a Nova York a parlar amb els banquers americans, doncs, esclar, què parlaves amb aquella gent? Home, només calia parlar de Picasso, de Dalí, de Miró, Tàpies, es treien el barret de seguida, doncs en el moment que sabien que jo que coneixien en Tàpies i que aquestes persones que he mencionat eren persones de casa meva, en definitiva ens enteníem. Bé, no haig de dir res més, vull dir, només voldria que tots els socis de l'Ateneu prenguessin el model d'aquests 150 anys de l'Ateneu. Jo una de les coses que m'he alegrat de fer és de fer posar aquí fora aquest quadre en el qual hi ha les directives de juntes directives durant 150 anys. Teníem de posar-lo fa 3 anys, però l'Ateneu té aquestes coses, saben què va passar?
doncs, que es van rebentar les canonades del restaurant. I esclar, què és el més important en aquestes trucades que deia en Lluís Reales? Què és el més important doncs, que cal fer? Evidentment, arreglar les canonades del restaurant era prioritari doncs, en aquesta taula que s'ha fet. La gran por que vam tenir quan vam arreglar les canonades, el pitjor que ens podria haver passat a l'Ateneu és que haguéssim trobat una tomba romana. Perquè, esclar, desastre, Jo estava disposat a enganyar l'alcalde i a fer el que convingués. Per sort no vam trobar la tomba romana, o si més no em van dir que no hi era. Vull dir, perquè tampoc hi vaig baixar-hi jo, per tant no puc fer això. Bé, gràcies a tothom, gràcies a tots vosaltres per venir i de veritat, vull dir, doncs, feu un homenatge a l'Ateneu, que és el que ens uneix a tots. Moltes gràcies. Gràcies.